A falta de conèixer les xifres oficials del festival, el MAC Mislata Art al Carrer va tancar el passat diumenge la seva 5a edició en un clima de satisfacció generalitzada. En l'organització estan contents pel magnífic ambient que s'ha viscut als carrers de Mislata durant tot el cap de setmana, i és fàcil endevinar que el nombre d'espectadors serà molt superior al d'edicions anteriors. El públic, cada vegada més fidel, se'n va anar a casa amb un agradable sabor de boca, conscients d'haver presenciat enguany propostes escèniques d'un gran nivell artístic. La veritat és que de moment estem supercontents. Tots els espectacles han estat molt bé, amb molt bona acollida de públic, els han agradat moltíssim, sense incidències. Pensem que la gent de Mislata, per lo que hem parlat en ells, i en elles estan supercontents, han gaudit dels espectacles, han tingut una qualitat impressionant i penso que hem aconseguit el que volíem. L'espectacle de clausura del MAC del 2017 arribava des de Rubí, Catalunya, a ritme de carilló. Davant una avinguda abarrotada de públic, els personatges de clown de la companyia La Tal imitaren els nilots de rellotges en una divertida coreografia carregada d'expressivitat. Que és una obra així de teatre visual, una mica de mim clown, amb llenguatge clown, molt fresc, molt per tothom, molt per tota la família, és fresc, alegre i entretingut, està molt bé. Minuts abans de començar aquesta obra, el grup de percussió Collier va fer un recorregut des de la plaça de la Constitució fins a l'avinguda de Gregorio Gea mentre s'acompanyava el públic. La companyia La Tal inicià la seva trajectòria professional en l'any 1986 i en aquells anys d'experiència han passejat els seus espectacles per multitud de ciutats europees i espanyoles i han estat presents en festivals internacionals de gran prestigi. Hi ha uns 30 anys que portem ja funcionant, cotitzant, una cooperativa, que més o menys ja fa uns quants anys d'això. No, i tenim molts tipus d'espectacles, tots sempre jugant amb el llenguatge clown i visual, que són les influències, sobretot per allà a Barcelona, que hem mamat nosaltres, Momenchans, a nivell de pallassos, Tortell Poltrona i 50.000, sempre hi ha hagut molta cultura. El teatre visual, còmic, cabaret, pallasso, i és una mica el que, més o menys, les nostres influències. Hi ha coses que són d'interior, però sí, en general, quasi totes les coses que tenim ara són molt de teatre de carrer, que de fet una miqueta és el llenguatge que més hi ha per tota Europa, que de fet és on més estem funcionant, per tot el món, però sobretot per Alemanya últimament estem funcionant molt. Hi ha molt teatre de carrer amb un raconet aquí, un raconet allà, que està força bé, molt agradable, sí, la veritat. Aquesta edició del MAC ha batut rècords d'afluència i és símptoma de que el festival es troba fortament consolidat. Ara és hora de fer avaluació i fer compte de les coses bones i males per mantindre o millorar en la pròxima edició de Mislata Art al Carrer. Farem una avaluació tècnica, on farem recompte, però pensem que sí que l'afluència ha sigut major que en l'últim any i que això vol dir que les coses estan fent bé i que l'any que ve tenim que superar-nos. Sí, ahí estem ja pensant en què és el que més ha agradat, què és el que no hem tingut enguany i pot sorprendre l'any que ve i, per supost, pensant ja en la 6a edició del MAC.